i la nit segueix el garit. Com podeu veure, la plaça està ben plena. Una formació clarament vallesana, amb un guitarrista cardedeuenc i diversos membres de Granollers, era una de les apostes del garito per aquesta festa major. Batac es defineix com una fusió, una barreja de ritmes, amalgama de sons, mescla de sensacions. Per això toquen músiques tan variades com l'ska, el reggae i el folk. Així pujaven a l'escenari, disposats a transmetre tota mena de músiques i sensacions entre el públic. I és que Batac ofereix la música com la sent i vol fer riure, però sobretot ballar a tothom que els escolti. Què deia? Ja ho sé. Tornem a la pista! Diu així, diu així, diu així, diu així! Batac va néixer el 2004, quan 7 músics amb estils i orígens diferents van unir-se per a versionar música tradicional. Més tard van començar a crear els seus propis temes i durant la festa major hem pogut sentir algunes de les seves cançons, com ara La Modista, La Marmelada o La Humitat. Durant la seva trajectòria, Batac ha participat a diversos concursos, com ara el Rock a Llerona, el Rock de l'Ascensió, Rock and Rock o Amplifica't 2010 a València, on van quedar finalistes. El 2007 van ser els guanyadors del Rock and Rock, un premi organitzat per l'Ajuntament de la Roca del Vallès i que els va permetre editar un CD. Són 6 joves dalt de l'escenari, en Pol Aumedes, la Mara Aumedes, en Carles Teacero, la Marina Sogas, en Jordi López i l'Antoni Escanyuela. 6 joves que van saber transmetre els seus ritmes i alegria al públic assistent. I els concerts no paren al garito. Després de Batac, toca La Gossa Sorda. Batac havia deixat el públic ben animat i La Gossa Sorda pujava a l'escenari preparada per a seguir amb la festa fins a altes hores de la matinada. Era la segona nit que la plaça quedava plena per escoltar bona música. La Gossa Sorda portava sota el braç el seu últim treball, titulat L'Últim Heretge. El disc pren el títol d'un fet que va succeir el 1826, quan va ser assassinat a València el mestre Gaietà Ripoll, última víctima de la Inquisició espanyola. Amb aquestes reivindicacions presenten les seves darreres cançons que ens parlen del present i no pas del passat, amb l'ska, el reggae i el folk rock com a base, xerren de la crisi econòmica, l'integrisme religiós, el consumisme i la corrupció política, entre d'altres. La cançó que dona nom al disc, L'Últim Heretge, i també Cavallers i Apocalipsis, així com cançons dels seus anteriors treballs, van sonar ben fort a la plaça. Els cardedeuencs, però també gent de diverses zones de Catalunya, no es van voler perdre el concert i no van parar de ballar i cantar les cançons d'un dels seus grups preferits. I és que aquest grup valencià, amb els anys, ha aconseguit un gran nombre de seguidors. Van començar la seva carrera musical el 1999, però no va ser fins al 2003 quan el grup va treure el seu primer treball seriós, anomenat Vigila. Ara, 7 anys més tard, i amb un gran bagatge, es passegen per València i Catalunya portant festa als pobles. L'ambient en aquesta pista de ball de la pista coberta és insuperable, tot ple de parelles ballant a ritme de bolero, una lenta i tots ben agafats. I jo us convido també a que balleu amb nosaltres.
dissabte de festa major no podia ser complet sense el Gran Ball amb l'Orquestra Montgrins. Aquesta formació, vella coneguda de Cardedeu, va anar canviant de registre durant tot el dia. La tarda va ser de cobla i sardanes, el vespre de concert amb l'orquestra escalfant motors per una nit plena de ritmes llatins i ballables. La pista coberta va encabir multitud de balladors que sols o en parella es llançaven a la pista al ritme del xa-xa-xa, dels boleros i les rumbes. La perícia i les dots de ball no eren el més important. Tot i això, algunes parelles exhibien sense rubor les darreres passes apreses a les classes de balls de saló. El ball a l'Orquestra Montgrins es va allargar fins ben entrada la matinada. Final,